qui som, aquí estem, parlant de tot sense saber res, amb un cafè i moltes ganes. Potser avui el món canviem, arreglant el món sense pressa, amb 4 idees i una conversa. Som arquitectes d'una promesa, pintant el cel quan cau la festa. Que si la vida va massa de pressa, que si el cor ens pesa una miqueta, però entre riures i esperances eternes encara ens creiem amb força per més. Benvinguts i benvingudes a Arreglant el món, un podcast on cada tema compta, cada opinió importa i cada conversa suma. Un lloc on parlem, escoltem i respectem. I potser no arreglem el món, però ensenyem que compartir és créixer. Avui parlarem dels nostres desenganys, de les nostres desil·lusions, dels nostres xascos. Algú em sabria dir com és xasco en català? Xus? Segur que existeix una paraula molt bona per això, però ara mateix no me la sé. Jo no me Vinga, la va. sé, no me la sé. Pantuflada? Pantuflada? Correcte. Ostres, pues molaria, eh? No. De He de Sant buscar. Cis. De Sant Cis. Ah, de Ah, Sant clar. Cis, és veritat. Sí. Sí o no? I ara tots, clar. Clar, Bueno. clar. És el que hem de dir, tu. Bueno. El què? És el que hem de dir. Oh, clar. Clar, ostres, sí, és veritat, no me'n recordava. Sí. Sí, ho vaig estudiar, no? Però pel que hagi estudiat, jo no he estudiat, Ostres, he trobat moc, un moc. Un moc. Bueno, també estaria bé. No sé en jo quin crec que context, és més És més argot, pròpia. no? Sí. Un Molt, moc, molt. potser. M'agrada molt desencís. De Sant Cis, és molt maco, és molt És més poètic. poètic. Doncs mira, mai m'havia parat a pensar, no sé vosaltres, de la paraula il·lusió, desil·lusió, engany i desengany. Il·lusió és un error de percepció, judici o raonament provocat per una aparença. També podem parlar d'il·lusió del sentiment d'alegria i entusiasme davant d'alguna cosa que volem que passi però que encara no ha passat. O sigui que és com un desig, no? Però de cara al futur, no? I normalment no sol ser gaire realista el tema. Desil·lusió la definició és desengany que se sent en comprovar que una persona o una cosa no és com s'esperava. També és la pèrdua d'il·lusió. I desengany seria com deixar-te d'enganyar, no? Llavors, clar, en realitat, il·lusió és un engany, desil·lusió és deixar-te de tenir il·lusió, no? O sigui, és com veure la realitat. Engany és una mentida, però desengany és una mica lío. No És com la acabar- sensació de dir, ostres, tu, jo mai Com m'havia... acaba acceptat, no? Sí. Sí, és com tot és... Què és més dolent? La il·lusió o la desil·lusió? En realitat, la il·lusió és un engany, no? Per la És definició. un engany positiu. Sí. Però no és realista. I, en canvi, desil·lusió és com que et dones compte de la realitat, no? És igual que l'engany, que és una paraula negativa, però desengany també és una paraula negativa, saps? Perquè dius, ostres, quin desengany, però en realitat t'estàs donant compte de la veritat. No sé si Jo crec que m'enteneu per on vaig. entra molt també l'actitud, no? El desengany és que te n'adones d'alguna cosa que no volies veure, que t'estaves evitant veure, no? Un desengany és És un mirall. fins i tot més desil·lusionant, no? Que la desil·lusió. Ja està, que jo ja he dit lo mío, lo filosófico. Què tal, Josete? Jo començo ja amb les presentacions. Molt content, després d'una bona estona parlant ja que em presenti, no passa res, ja sap la gent que sóc aquí. Molt content d'estar per aquí i crec que un tema molt interessant i molt filosòfic. A més, et ve cabrit perquè tu amb un filòsof que ets i el Xus que és un filòsof de pro, avui tindrem tema, tindrem teca. Molt bé, doncs també tenim a l'Àlex. Hola, Àlex, de Puede ser una charla más. Què tal? Hola, sóc l'Àlex de Arreglant el món i d'altres coses també. I d'altres coses també. Doncs res, encantat d'estar aquí amb més il·lusió que desil·lusió, la veritat. Molt bé. Molt bé, Àlex. ¿Qué tal, Xavi? Carné de cine desencadenado. Y puede ser una charla más y puede ser una charla más. El rencor de Pepete. el rencor de Pepete i arreglant el món també. Al final. Doncs mira... Al final et guanyarem, Xus, al final et guanyarem, eh? De podcast, sí. ja veuràs tu. Farem...
no sé, Una Àlex xarxa. Red, Àlex Red, xarxa Red, Us volia posar Àlex Red el seria. nivell una mica alt i ho esteu aconseguint, eh? Sí, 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 sí. no ho Bueno, dubto. Xavi, perdona, què tal, com estàs? No, que molt content. Ja sabeu que jo ja no me recordava que veníem a parlar avui, però jo és que com m'apunto a tot perquè m'encanta parlar amb vosaltres, doncs jo m'apunto a lo que sigui. I ja està. I molt il·lusionat també, com l'Àlex. Espero no desenganyar-me. Mm, Però molt bé. bueno, ja veurem. José, ¿qué tal? José Alba, ¿cómo Hola, estás? De puede ser una charla más també. sí, col·laborador, sóc l'acoplat. Doncs bé, gràcies per convidar-me una altra vegada i, bueno, a veure què surt d'avui si arreglem una miqueta i traiem alguna cosa clar de les desil·lusions i els desenganys que segur que tenim de molt grossos i ridículs també, potser, I ridículs, sí, sí, sí. perquè Just, què tal? Benvingut un altre cop a Arreglant el món. L'acoplat era això que poses amb aigua per quan hi ha una esquerda a la paret o com era? sí, Sí. jo sóc una mica així, eh, serveixo per... Tapes esquerdes. Vaig tapant a esquerda, sí, sí, no... És la meva utilitat en el món del podcast. Doncs jo he vingut molt, molt encantat de veure-us, de sentir-vos. Llàstima que no em podeu veure, problemes tècnics, i espero que no us desenganyeu amb haver-me convidat avui. No, no, segur que no. Això està claríssim. Ha dit encantat, també hi ha o l'encantament i el desencantament, també, que podria ser també un lligam amb la desil·lusió, la frustració, el desengany. Són tots sinònims, si te n'adones, eh? Jo diria més, estic encantat d'estar aquí i estic encisat d'estar aquí. Molt Sí, bo. ostres, també és interessant el que has dit, Josete, sobre el tema de la frustració. No sé si estaria Sí. dins És que està lligat. del mateix, sí? Ho penso. Ho veieu Ho així, penso que sí. també? Sí. La La frustració frustració? pot ser una conseqüència d'un desengany. Sí. Sí. Després, després de la desil·lusió ve la frustració. Sí. Però que Sí, sí, la està unit. frustració per mi requereix una il·lusió perpètua i un desengany perpètu també. O sigui, si desil·lusiones un cop, si t'il·lusiones un cop i et desencantes un cop no passa res. Però quan és constant una darrere l'altra, llavors sí que t'arriba la frustració. Jo ho entenc així, que és algo ja més permanent, la frustració. Més Estaria com un cúmul de desil·lusions. sí, d'un pes més gran, no? La frustració és un grau més alt, més intens, no? Vols dir, Xavi? Sí, perquè et porta també a pensar en, bueno, ja no intento això perquè m'anirà malament, o ja no tinc relacions amb persones perquè em deixaran, perquè t'ha passat altres... No vols que et trenquin el cor o desil·lusionar-te, no? Amb totes aquestes il·lusions que has arribat a tenir. No vols que et facin mal, i llavors ja... o perds les il·lusions o aprens a lluitar amb la frustració, no? Per dir-ho així. Però bueno, sí, també penso que si no tens il·lusions, hòstia, quina Quina merda, vida, no? no, tio? Sí. Bueno, però en realitat, ara parlant amb el tema de l'encant, no? L'encanteri també està... No? Un encanteri en els mags No, jo parlo una és altra mena algo, d'encanteri, és algo també que no és real, no? No, O sigui, tot ens porta al mateix, sí. realment, no? Sí, és que jo no estic parlant d'aquesta mena d'encanteris que tu has dit ara en els mags. Estic parlant d'un encanteri més terrenal, si es pot dir, no? No, però em refereixo que en realitat les definicions són totes iguals. Sí, O sigui, sí. ens estan parlant tant d'il·lusió, de l'encant, tot això és com una imatge que ens muntem, però que no Sí. sabem si és real. Sí, clar. Jo tinc una imatge vostra, si us veig, però jo no sé si quan us conegui personalment estaré encantadíssim un cop que hagi parlat amb vosaltres o algun de vosaltres em sentiré desencisat perquè puc ser defraudar. Una altra cosa, defraudar, sentir-se defraudat. Ostres, és que jo pensava que aquesta persona seria així i resulta
que m'he sentit desil·lusionat, desfavorat per com és aquella persona. No sé si m'estic explicant. Mhm. Sí, sí. Just tu quan et vaig proposar de venir a Arreglant el món i et vaig dir de què anava el tema, em vas comentar que tu eres molt optimista, que no sabries si podries dir desil·lusions o desenganys. Sí, perquè a sobre em va passar el que em passa a vegades de ràpid, pensa una cançó i em quedo en blanc i penso en qualsevol cosa menys en una cançó, no? Doncs igual, vaig veure el tema i vaig pensar, i ara què dic? Perquè segur que me n'hi han portat moltes de desil·lusions a la meva vida i sobretot una mica el que deia el Josete, recullo el teu guant, Josete, que cada vegada que intervens i introdueixes un concepte nou, jo no sé si acabarem avui, però tots porten una mica això de esperar alguna cosa positiva perquè tu t'has muntat la pel·lícula, que si després surt que no és un desengany, o perquè t'has trobat alguna cosa bona en algun lloc, no sé, amb un amic, per exemple, una relació amb un amic. Jo un dels més grans desenganys que he tingut o desil·lusions ha sigut adonar-me'n que jo pensava que era molt amic meu no era tan d'amic, per exemple. Llavors, aquest desengany ve quan tu esperaves una cosa bona, no? Mhm. Què en penseu? Sí, Sí. sí, totalment. Bueno, ara dels desenganys de cadascú, però anirem una miqueta de menys a més, eh? Per veure doncs, això que pot ser una desil·lusió i que pot arribar a ser una frustració. No, No? és que ha dit una cosa molt interessant el Xus i és que si ha de pensar algun desengany o algun desencís de la seva vida, és difícil de trobar-ne. Jo abans ho comentava amb uns amics que jo també em costaria trobar molts desenganys no, frustracions tinc moltes, però desenganys o desencisos o desil·lusions, jo crec que va molt vinculat a l'emotivitat, no? A- si tu et prens la vida d'una manera molt emocional, tindràs moltíssimes desil·lusions. Si et mantens una miqueta impermeable i que no t'afecti, doncs seràs una persona que no té gaires desil·lusions i la teva vida serà molt neutra, però... I en aquest sentit jo crec que l'emotivitat de cadascun o la manera de sentir o de tenir sentiments molt grans et pot portar doncs, a tenir un grau més de desil·lusions. Si és una persona freda o distant, doncs jo crec que no afecta tant. L'emotivitat va molt unida a tenir moltes desil·lusions a la teva vida. En Pablo estic d'acord amb tu, però estic més aviat del bando de Xus, que també depèn de la teva manera de ser. Si ets una persona optimista més aviat, és més difícil que portis... O que tu et desil·lusionis, que tu passes plana i dius, passo a un altre escenari". Evidentment, tots ens hem portat desil·lusions, desencisos, frustracions, segur. Però també, si ets una persona més aviat, com ha dit Xus, és més fàcil potser desborrar aquest... Perquè, clar, una desil·lusió és un moment negatiu. Esborrar aquell moment negatiu. Jo estava a punt de dir que estava d'acord amb el José. Doncs jo ho he tancat, tio. No, no, però està bé, és que són les dues coses tenen molt de sentit, però m'agradaria saber què n'opineu tots. Àlex, que no dius res. Què opines? No, també jo, com he comentat altres vegades, també pot tindre amb les expectatives que pots tindre sobre les coses que, que et facin il·lusió o que si tens unes expectatives amb un amic, doncs, bueno, expectatives. Tampoc és tindre una expectativa que un amic sigui un amic. Vull dir que en el moment en el que tu tens el concepte de que un amic és un amic i aquesta persona que tu consideres un amic et fa la mala passada i per tant et genera una desil·lusió o un desengany,
pues bueno, és una... això ja no pots comptar-hi, però també és veritat que, no sé, jo en el meu cas, per exemple, mm, no sé, no em poso massa expectatives a ningú, perquè, primer perquè no sé si potser té a veure amb mi mateix, amb la possibilitat de jo no sentir-me, eh, no sé, amb cor de sempre estar al nivell que pot requerir una altra persona. I vull dir, si no puc donar el màxim de lo que es pot demanar, o pues, potser tampoc puc demanar-ho jo, no sé. Paraula aquesta, no? Clar, Idealitzar. idealitzem, perquè clar, tu has d'idealitzar, es pot idealitzar, es pot pensar, et pots il·lusionar, no? Però sempre intentant tocar, i costa, intentant tocar de peus a terra, no? Veient que tu pots il·lusionar d'algú, però que hi ha molts factors que no controles i que, i que se'n poden anar a Norris. Mira, justament estava buscant ara una cosa, perquè hi ha un conte popularitzat per Jean de La Fontaine a la seva obra Faules, el 1678, però Ojo, és una història molt més antiga, que té orígens encara més antics i ja apareixia a la col·lecció de faules d'Isop a l'antiga Grècia. I posteriorment va ser recollit per Félix Maria Samaniego al 1781 al seu llibre Faules Morals. I parlo del conte de la lletera, que diguem, és la història que més pot parlar d'això, no? De lo que és il·lusionar-se i no controlar el que pots controlar realment, començar a anar més enllà i més enllà i més enllà amb les imaginacions, fins que al final el que volies fer se te'n va a la merda, perquè en el cas del conte es trenca el recipient amb la llet, no? És que Bueno, aquesta optimista seria... és, per mi, optimista no, és una paraula que a mi No t'agrada. no m'agrada, Vale. perquè no és Ser res, positiu. és com, és la meva opinió, no? És com ser, no ser conscient de la realitat. O sigui, tu pots ser positiu, i tenir forces i tenir ganes de que tot millori. L'optimisme, Discrepo jo crec que... profundament. Eh? Discrepo profundament. D'això es tracta. Però l'optimisme, a veure, és necessari, però jo opto més pel positivisme, que és més contingut, perquè l'Àlex ha dit una cosa que ha dit la paraula expectativa, que és important, sí. que tot el tema de la desil·lusió bueno, una gestió de les expectatives. Si tens moltes i la lletera, que el Xavi l'ha introduït, és que es va tot. Si les expectatives són exagerades, un excés d'optimisme i de ja veràs com tot irà bien, la hòstia pot ser molt gran i la desil·lusió molt gran. D'acord. Mhm. Sí. Te la compro, eh? Sí, és com una goma elàstica o com una molla. Quan més fort l'estires cap enrere, més fort és l'hòstia quan la deixes anar. Tira Xina, sí. Exacte. Us la compro a tots, d'acord? Però Mm. crec que és necessari un optimisme, evidentment, tocant de peus a terra. No pot fer volar coloms, que és el que sovint fem sense voler, no? Optimisme va lligat a positivisme, d'alguna manera. Per mi, no entendré positivisme sense un pèl d'optimisme. Quan jo dic, posaré un exemple, jo que em m'han d'operar el que sigui i jo vaig al quiròfan pensant que sortirà tot bé, soc optimista i al mateix temps soc positiu. A banda perquè el metge m'hagi dit que sortirà bé, perquè jo, per naturalesa, i sempre ho he dit, soc optimista i vull pensar que tot anirà bé. Si pensem que no anirà prou bé, potser ja el positivisme no entra en joc, sota el meu punt de vista, Jo el que estic entenent del que ha dit el José, que m'ha agradat molt, és que, per una banda, o sigui, optimista seria com que desitja que tot surti bé i no sempre tot ha de sortir bé, però ser positiu és, d'acord, un cop has sortit les coses, com deixo que m'afecti
el que ha passat. Com de fort és el desengany o com de fort és la desil·lusió, no? Si Mm. sóc positiu, potser és el que li hauria d'haver dit a la Lorena quan vaig parlar amb ella, és que jo sóc molt positiu i potser hi ha coses que no les percebo com una desil·lusió, que ho són, que sí Em lies, sí, Xus. que no pot Clar. ser, no pot ser. Perdona que interrompi, però és que em sento la necessitat. D'acord, mireu. ¿Us en recordeu la mítica frase de Luis Van Haver, siempre positivo, nunca negativo? D'acord. Sí, Per molt Eres positiu muy que- malo. Sempre negatiu. Eres muy malo. Exacte, d'acord. Per molt positiu que hi fos, no sempre tot sobre positiu. Que per això dic que està lligat. Per molt que jo, quan vaig a una intervenció, torno a posar l'exemple de la intervenció quirúrgica, perquè clar, com que jo tinc Sí, tanta sí. experiència, d'això em puc donar fe. Per molt que jo pensi que tot anirà bé i vaig positiu, potser hi ha una cosa que no és controlable en el quiròfan que no sortirà bé, per molt positiu que jo sigui, optimista que jo sigui. Per això dic que està lligat una a l'altra. Jo crec que hi ha un matís entre ser optimista i ser positiu. I el matís el ve donat a l'acció. L'optimista, està bé ser optimista perquè tens un pensament eh, en el qual tu creus que sortirà la cosa bé i això et pot donar més energia. Està demostrat que ser optimista et dona més defenses en el cos, és a dir, vull dir, això, en el que estàs dient, José, t'he d'anar a una operació amb un espírit optimista, és bo perquè tu, en fi, li estàs donant al teu cos pues, una miqueta més de defenses, d'alguna forma, li estàs donant una miqueta més de defenses d'alguna forma. Però realment ser positiu és pensar, bé, en aquesta operació hi ha el millor doctor que puc tindre, estic en el millor hospital que hi ha, i la meva operació pues, bueno, pot ser una miqueta complexa, però no té per què anar bé. Hi ha un tant per cent molt alt de situacions en les quals surt tot bé. Pues, això és un punt de vista positiu, perquè hi ha també com una acció sobre el teu pensament. L'optimista és una miqueta, té més, al millor és un cop de fe, més que el pensament positiu, que hi ha una miqueta més o ser positiu amb la vida potser té que veure amb, bé, vaig aconseguir aquest lloc de treball, per exemple. Vaig a fer alguna cosa, vaig a ser positiu i vaig a treballar en això. Vull dir, tindré que tindre una part d'optimisme perquè vaig aconseguir-ho i vull aconseguir-ho, però hi ha la part la meva d'acció, que és en el positivisme. Jo em valoro, tinc això i vaig a tractar d'aconseguir el que vull, no sé. Mm. Jo crec que Sí. l'optimisme i ser negatiu són extrems com la Extrems. dreta, l'ultradreta i l'extrema esquerra, o sigui, perillosos. Mm. Jo sóc o realista, perquè la vida en si és una merda, o sigui, és mala, la vida és mala. Tu, bona nit. Sí, la vida és mala, o sigui... Però això Bueno, és però ser- això és ser no és ser negatiu. realista. Clar, Això és això és ser realista. negatiu. Això és ser No és realista. negatiu. No, la vida no... Us en recordeu Això és ser de negatiu. tot anirà bé quan el Covid? Això era optimisme. Una Exacte. merda així de... Perdona, tot anirà bé i estem pitjor. Sí. Pitjor, tot anirà bé. I això Sortirem era millor. optimisme. Vinga ja, per favor. Sortirem millor d'aquí. Tot anirà bé, tot anirà bé per... Tito. Tot anirà bé. Però tu no podies ser realista en aquesta situació. Eres negatiu, perquè no ho sabies. Igual que els optimistes, no ho sabien. Llavors tu tenies dues opcions. Jo quan... No era realista, perquè no sabies com aniria després aniria tot tot després plegat. del Tot Covid. anirà bé, jo quan veia tot anirà bé, dic, voleu treure això del que és... Voleu treure els arcoiris hòstia, Jo no vaig entendre mai perquè i els entenc... aplaudiments, com deia els aplaudiments. Sí, sí, Jo sí. tinc... La meva parella és metge, és sanitària, treballa, i Oh, ¿cómo te las buscas, i quan aplaudien es fotia d'una mala llet que diu, no, per què aplaudeixen? No.
No, però perquè la gent que aplaudia necessitava alguna catarsi personal per sortir-se'n, per fer Clar, una mica de com a És soroll col·lectiu. propi. optimisme, ser positiu, engany, Exacte, engany, perquè va passar autoenganyar-se, i sí, sí. tornem a la mateixa dinàmica de sempre. Però Ei, doncs, jo penso perdona, una Xus. cosa, perdona, que el tema, ara que has tret un tema molt extrem, que tots hem viscut d'alguna manera, perquè va ser fa 4 dies, no vaig entendre mai per què la gent deia saldremos mejor o ens sortirem millor d'aquesta, perquè no hi havia... En què es basaven per dir-ho? Perquè no hi havia En què res que en ens ho què era fes algú, pensar. però en què era una situació molt extrema. Nosaltres no havíem viscut mai una situació tan extrema com aquesta. Llavors jo deia, o una de dos, o el meteorito o Sí, això, no, saps? En però plan, jo hagués alguna Era esperat, una cosa dona bé. necessitat, jo d'alguna hagués manera. esperat que després d'això hagués vist, mira, no, és que hem vist que la societat ha après que quan passa una cosa ens hem de posar tots a una, ens hem de concentrar a fer aquestes coses, a fer-ho bé, a cuidar-nos entre nosaltres, i quan es va poder, molts caps deien, no, no, tu vine a treballar a l'empresa encara que et contagis o que t'encomanis d'això, saps? O sigui, no vam sortir millor perquè la gent seguia actuant igual. Jo, Bueno, per però això vaig veure un optimista, és que clar, això de les expectatives és molt important, El que deia el José i el que ha dit l'Àlex, perdona. L'expectativa de sortirem millor, però no estava basada en res. Tanmateix, si tu dius aviat podrem sortir, d'aquí un parell de setmanes podem anar al carrer una estona, llavors l'expectativa és diferent, que no, la societat canviarà i a partir d'ara tot s'entendrà millor. Són Però jo crec que expectatives aquí molt està... diferents. Sí, Xus, perdona, però jo crec que aquí està l'esperança. Ja fiquem una altra... O sigui, tu has de tenir Un altre esperança de que tot concepte. sortirà bé. Sobretot, jo no sé vosaltres, no? Però jo, per exemple, amb els meus fills, amb el gran, ostres, jo prefereixo donar-li aquest missatge Clar. i no clar, amargar-li bueno, l'existència als nens aquests se'ls hi mesos ha de perquè no donar, sabíem. als nens se'ls hi ha de donar molt de positivisme i molta esperança, perquè si no És com els Reis Mags, o intenten sigui, tornar a dins teu, no? Jo me voy d'aquí. s'ha de mantenir la il·lusió com els Reis Mags, o sigui, se'ls ha de O sigui, i maquillar una miqueta jo no perquè sóc si una no... persona optimista, o sigui, jo m'anava al lavabo i començava a plorar i jo rentava, llegiu tot el que portava del mercat, plorant, perquè jo, clar, jo dic, jo no sé com m'afectarà, jo dic, jo què sé, saps? Com li afectarà als meus fills, perquè no se sabia res. Clar, clar. I en canvi jo dibuixava arcs de Sant Martí amb els meus fills. Clar, perquè és que Tot sortirà bé, sí. Sí, però Saps? per Quan ells ara sí. jo No, però pensava. per ells sí. Jo Clar. dic No, com a missatge social. Ja, Era... d'acord, José. Puc estar d'acord fins a cert punt amb tu, però la societat necessitava un missatge per crear-me un missatge de positivisme. Necessitava positivisme. No podíem viure amb tot anirà negre, no sortirem d'aquesta, perquè si no, si ja hi ha hagut depressions, hi ha hagut gent que no ha sortit d'aquella depressió per tot el que va passar, a més de totes les conseqüències de gent morta, no haurien sortit encara d'aquell ensucat. Hem sortit millor? No. Millor no. Desil·lusió. Totalment. Sí, no, sí, te'l Totalment. compro. I Clar. frustració, I frustració Frustració. i engany i Però estar enfadats amb... tu creus que estem pitjor que abans de començar aquell ensucat tan gruixut com va ser la pandèmia? Jo crec que no hem après. Jo crec que estem igual. I és molt frustrant. Clar. No hem après, sí. No, Bueno, això està clar que no hem après la lliçó i que si hi ha alguna nova com aquesta, tornarem a patir el mateix. Al tanto, jo crec que, que estem igual en promig. Hi ha molta gent que sí que ha après moltes coses i que té, no sé, comportaments molt positius, jo crec, però és que senties l'any 2002, 2022, 2023, que feia 2 anys d'allò, senties gent dir, és que neta la feina, he trucat a la feina per dir que estic tossint i que em trobo malament, que si puc teletreballar, que si puc anar un altre dia, el que sigui, em diuen que no, que vingui aquí i curri. I dius, ostres, que no hem après res, de debò? Sí, sí. Però hi ha gent totalment. que sí, hi ha molta gent que sí. Totalment. Ens centrem una miqueta, que ens hem anat una miqueta del Buah. tema. La meva pregunta és, es pot evitar no tenir il·lusions? O és algo molt innat quan estem tenint ganes de que passi alguna cosa o de que, jo què sé...
per mi és innat. Si no, a És més... que és, Perdó, és que perdó. és el que mou el món, no? La il·lusió. Si Si no, no hi no, hauria invents, si no, no hi hauria podcast, per exemple. Aquesta gent que tenia la seva il·lusió de començar un podcast i, bueno, i aquí seguim tots. El José o, també. per exemple, jo, com sempre dic, que jo això que estic fent és com una professió frustrada, perquè jo m'hauria agradat ser periodista, ara l'estic podent fer per diverses connotacions de la meva vida i ho he fet perquè he tingut la il·lusió de fer-ho. Si no Però hagués jo em refereixo a il·lusió amb idealització, perdona, que potser no... O sigui, tu, No, per exemple, no? Si tu pensaves doncs, ser periodista, doncs tu tenies doncs, aquest objectiu a la vida, no? Mhm. I vulguis o no, tu t'imaginaves. Jo crec que t'imaginaves sent M'imaginava. periodista. Però Sí clar, o no? jo vaig haver de tocar a peus de terra, Mhm. que és, dic, actualment, bé, en aquell moment no ho deia actualment, deia, quina feina puc accedir jo per la meva situació? Doncs vendre un cupó a l'11. Era una professió que no m'agradava, però la vaig haver d'exercir, em frustrava, sobretot els últims anys, una barbaritat. Jo vaig acabar cremat, no, el següent, hi havia un incendi forestal a prop de casa meva gairebé cada dia, quan jo acabava la feina, però és el que vaig haver de fer. A vegades s'ha de conformar una amb el capot. Un cop jo aconsegueixo, via judicial, la incapacitat laboral per un empitjorament global, començo una nova vida. Ara estic fent allò, encara que sigui amateur, allò que m'hauria agradat dedicar-me professionalment. És una il·lusió. Mhm. Si no arribo a tenir aquella Il·lusió il·lusió, sí, coses il·lusió noves, sí. Em refereixo més doncs, a això, quan tens sí, la una idealització. expectativa, Sí, idealitzes, no? Per exemple, sí, doncs, tens un concert i falta un any sí. i dius, hòstia, aquest concert serà de puta mare. Serà segur un Serà conciertazo. increïble. Sí. Això, És això es pot perillós, evitar és quan tens perillós. il·lusió, no tenir expectatives, no idealitzar-ho. Es pot evitar. Dir, bueno, tengo un concert, bueno, em fa il·lusió, Però, no sé com serà. Ara tu pots creure més, no? Perquè com cada entrada val quasi 300 euros, dius, pues, això Ha ha de de ser ser bo. l'hòstia. Ha de ser boníssim, això. Ha de ser bo per il·lusionada. nassos. No? Et crea més angoixa perquè has pagat moltíssim Sí, i dius, exacte. como sea una mierda, me cago en todo. Veritat. Exacte. Mira, fixa't els dos tipus de personalitat que hem vist ara mateix, Els com he pagat molt, ha de ser bo, i els és que com he pagat molt, com sigui dolent, Sí. Quina mebra! Sí, és veritat. És que jo crec que la il·lusió s'ha de mantenir sempre, però la idealització, jo crec que conforme ens fem grans i anem tenint moltes desil·lusions, no tenim aquesta idealització, perquè si no, no madures, no? És a dir, jo crec que els adolescents o els nens tenen molta idealització i és quan se'n van fotent hòsties, no? De totes formes, jo crec que dins de tots nosaltres hi ha un nen. I el nen és el que li dona il·lusió a altres persones, a altres conductes que estan dintre de nosaltres, com pot ser també el pare autoritari que diu això es té que fer així, d'aquesta manera, i no hi ha il·lusió ni hòsties. Aquí es té que fer el que es té que fer i ja està. Vull dir que dintre de nosaltres també està el nen, i en aquest nen doncs, estan aquestes cosetes que d'altra forma hi ha un adult també dintre de nosaltres que també ens està dient bé, ens hem gastat una bastant al concert, o ara mateix jo ara he vist un tràiler d'un videojoc que surt al juny i he dit, hòstia, això és l'hòstia, aquest joc me'l tinc que aconseguir perquè serà l'hòstia. Que després el joc és una merda, doncs, bueno, ja m'encarregaré de dir, bueno, pensava que seria l'hòstia, però bueno, no. Què hi farem? Pues no ho ha estat, ja està. Però bueno, ara mateix estic pensant en que en el juny pues, que vull jugar aquest joc o el que sigui. No sé, és una miqueta... La il·lusió té que està dintre de nosaltres. Després ja també dintre de nosaltres bueno, ho regulem, d'altra manera ho regulem com podem. Molt bé. Bueno, comencem amb les nostres desil·lusions o què, Xavi? Abans us volia fer una Sí, pregunta. tant. Creieu que es pot
es pot educar això des de petits als nens Sí. perquè no tinguin aquesta excessiva il·lusió, que siguin més, però que siguin positius, però sense... Que ho facin bé, no? Que ho facin bé a la vida. per evitar la frustració també. Es pot educar, Sí. però és molt difícil no passar-se, Tant en un sentit com en l'altre. S'ha d'anar amb molta cura. Sí, jo crec que sí, Xus, estic amb tu totalment. Jo És també. com... Sense ser pare estic d'acord amb en Xus, totalment. Mm. Jo Jo crec que vaig llegir no es pot educar això. Bueno, Jo crec que, però... que ensenyes a gestionar, bueno, gestionar les emocions, sí, clar, tu Clar. no pots ni ser cridat tot el dia perquè que guai és todo o pagar sense parar o no tenir control de les emocions. Bueno, això és s'ha de gestionar l'emoció, no? Però ja s'ho trobaran també, s'aniran. I tu l'has d'acompanyar quan es fotin l'hòstia, la desil·lusió, però Mhm. controlar-ho, això, no Mira, sé. bueno, hi va haver un experiment que van fer amb uns pares que tenien 2 fills, que es veu que un dels nens era molt positiu, molt optimista, i l'altre era tot el contrari, era molt pessimista i molt negatiu. I, bueno, van dir, bueno, anem a intentar donar la volta, no? A veure si trobem un equilibri pels dos, no? I a un li van regalar, òbviament, eren bessons, i el dia del seu aniversari a un li van regalar doncs, un cotxe teledirigit, però últim model, algo que el nen pues, tenia certa il·lusió, no? Encara que fos negatiu. I el nen, quan va obrir el regal, doncs el va deixar al costat. I els pares, què passa, que no t'agrada? Diu, sí, però segur que se'm trenca o no el sabré fer anar, no se'm gastaran les piles, no hi haurà manera, no? I ja prefereixo no jugar, no treure'l de la caixa. Van dir, ostres, que... No sé, veien que no podien amb el nen, no? I amb l'altre, amb el que era tan positiu, van intentar tot el contrari. I li van donar una caixa i aquest nen, a l'obrir-lo, li van dir, ja veuràs, aquest nen s'ha de portar la major desil·lusió del món amb aquest regal, no? I va obrir la caixa al nen i hi havia una merda enorme i el nen es va posar molt content i va començar a córrer per la casa. Va començar a córrer, cridant, xisclant, rient, i li diuen, però què passa, nen? Per què estàs tan content? Diu, perquè segur que m'han regalat un cavall, però encara no l'he trobat. Òbviament no era un estudi, sinó un acudit que m'he recordat ara. I volia compartir-lo amb vosaltres. Això m'ha fet recordar Ben jugat. d'un anunci que era molt positiu, que era un nen que obria una caixa i treia un palo i deia un palo, un palo. Aquest Palo tio que te voy a dar a ti. era molt positiu. Era el nen de l'acudit. Sí. Mira, jo vaig anar al cine a veure una pel·li i, hòstia, quina desil·lusió, perquè realment em feia molta il·lusió veure-la. La vida és És bella. La vida és bella. La vida és Bravo! Vosaltres heu quedat abans, per parlar-ho. No m'imaginava que seria aquesta. Ostres, de veritat. Molt petit, no sé. Jo crec que va ser la primera decepció que em vaig emportar a la vida i jo hauria de tenir 5-6 anys. No sé quan es va estrenar la pel·li o quan va arribar aquí, però jo estava obsessionat des que vaig veure el pòster amb Howard, un nuevo héroe, i jo estava obsessionat amb aquella pel·lícula. Deia, ostres, jo he de veure això, sabia que l'estrenaven al cinema, no vaig poder anar al cinema, i jo l'he de veure. Arriba al videoclub. No hi havia manera de llogar-la. Sempre estava llogada. I anava cada dia. I cada dia estava llogada. Total, que arriba el Reis, la nit de Reis, i un dels regals que tenia allí era la pel·lícula llogada del videoclub. Que me la van aconseguir i me la van embolicar.
I jo ja plorant amb la pel·lícula, la veig i jo vaig dir, però quina merda, quina puta Quina merda merda és més aquest? gruixura, no? Tu et vas quedar amb això, no? Esta s'acaba de tirar al pato, no? Clar, jo no sabia el que era la zoofilia, no? Però dic, A però què li què, he dedicat però... la meva vida els últims dies, no? Sí, jo dient, Mesos. però... I clar, jo pensant, per què li he dedicat tanta il·lusió a això, no? O sigui, i recordo... Recordo, ja fa molts anys això, ja estava amb la meva parella, I recordo que un amic, que en Pau descansi, ens va recomanar una pel·lícula, la Leonardo DiCaprio, crec que és Shutter no sé si algú la coneix, Sí, recordo? el Shutter Island, sí. Shutter Island. Sí. Mare meva, vaig anar. Quin nyap de pel·lícula. Quan vaig parlar amb ell, diu, Juanjo, que ara ho va obrir, allà estava on estigui, nunca más te hago caso. Però quin nyap de pel·lícula. Jo no sé si algú de vosaltres us va agradar la pel·lícula. Mm. Sí, no està A mi malament. sí. O sigui, a mi em va agradar, però no, Va ser sí que una és veritat. merda com la del cavall aquest que no va existir. Clar, el que deia el José del que és ser positiu i no, jo quan recordo, o sigui, no recordo exactament ben bé què era, però quan vaig veure el final de Lost, recordo comentar, doncs, ostres, li he trobat un cert sentit. Em vaig quedar com més satisfet del que jo m'esperava que em quedaria, perquè pensava que seria un trunyo molt gran. Que segurament, o sigui, va ser força trunyo, però li vaig trobar alguna cosa. No sé, encara volia salvar alguna cosa. A mi em va agradar. Jo vaig estar tot el matí plorant. Estava a la platja i em venia el record i plorava. Jo també plorava. Per saber que Som s'acabava. una mica vosaltres, Plorava dient, però com han acabat això? Així. No teniu sentiments, no teniu sentiments. Li he dedicat 6 temporades. De veritat. Tipus, tinc una vegada, he mirat, el 12 de febrer del 2004 vaig agafar el cotxe amb un parell d'amigues, una d'elles Samantha, que la podeu conèixer per aquí. Vaig agafar el L'amic. cotxe i em vaig anar cap a Granada, que en un lloc que es diu Industrial Copera, una sala bueno, de concerts i de festa i tal, doncs actuava un grup que aleshores estava molt de moda, no? Perquè, en fi, havia estat... bueno, estava, en aquest moment estava triomfant amb una versió de Wicked Game. El grup es deia Him, o es deia, o es diu Ah, sí, sí. Him, que és un grup de finlandès, em sembla que és, i va ser una decepció total, perquè més enllà de que en fi, no conegués del grup molt més que la cançó, i bueno, tenia el disc i tal, l'havia escoltat, i bé, m'agradava, no estava boig per al grup, però m'agradava. Quan els vaig veure en directe allà a la Industrial Copera a Granada, després d'anar, dic, quina merda de concert, quina merda de tot, perquè és que van fer va ser desastrós, vull dir, per mi va ser desastrós. Un tio que es presenta allà sense cap respecte al públic, en fi, anava passat com van molts artistes que són nous i tal, perquè en aquell moment tampoc portava massa temps i acaben de triomfar de manera forta en aquell moment, pues, es creia algú i vaig dir, jo estic aquí rient les gràcies de cantar malament, de fer, de no tocar bé, va, quin horror. Em va semblar decepcionant. Bueno, Sí, no, digues. bueno, és que tenia la mirada perdida pel que estava pensant i ha sigut unes desil·lusions eh, intermitents perquè jo soc, bueno, afortunadament o desgraciadament soc del Betis, m'agrada el futbol però soc del Betis, és una mica incompatible, però bueno. I cada cop que el Betis venia aquí a Catalunya, ja fos amb el Barça, amb l'Espanyol, amb el Sabadell, quan estava a primera, doncs el meu pare em portava a veure el Betis. I jo era com la il·lusió més gran de veure el meu equip, perquè no el veia mai. I jo crec que de menys de 5 gols a cada partit doncs, no ficava el Barça. O sigui, sortíem del camp, ja sigués el Barça, ja sigués l'Espanyol,
sempre perdia el Betis, sempre, sempre, sempre. I mai, mai, mai veia guanyar el meu equip de l'ànima i tornava, doncs, amb la il·lusió que jo anava. De mala llet. Eh? De mala llet. Bueno, no, trist per dir, Sí. hòstia, clar, veies a tota la gent Mm. contenta, cantant, i a l'Iron, i que guai, i tu, però sí, perquè jo no puc tenir aquesta alegria quan veig el meu equip. I era, bueno, era petit, és una desil·lusió bueno, que, em- que em fotia, em fotia. Clar, és el que passa, si tu vas a veure en directe un grup que et toca bé, no com Him, no? Però un grup que et fa sentir alguna cosa, surts content, però tu vas a veure en directe el teu equip i hi ha la probabilitat de que guanyi o de que perdi, sobretot si és el Betis, no? Llavors et pot passar això. Exacte, exacte. No, però clar, la decepció de dir he vingut a veure i el pack complet és veure en directe i a sobre que guanyi, no? I fins l'any que ve no, o d'aquí 2 o 3 no podré veure novament, no? I era Clar, com, bueno, he perdut l'oportunitat de veure una cosa més, Clar. una alegria del meu equip. Jo l'última vegada que vaig estar al Camp Nou vaig anar i el Messi va marcar 3 gols. Pues això és el contrari. Anar i que passi el que té que passar. clar. Això... Amb el Barça, amb el Messi, això era molt més possible, evidentment. Però bueno, Mira, que és el Ja que ho et genera sabem. il·lusió. És el contrari. És el recordo un contrari. partit al camp de l'Espanyol a Sarrià. Va, A va, Sarrià. Sarrià, ojo, eh? Va començar el Fa anys, partit, d'això, sí, sí, va començar el partit i tal com va xiular l'àrbitre, va començar a ploure, però a ploure, a ploure, a ploure, a ploure. I jo estava, jo tot sol, perquè era l'únic del Betis amb una graderia, tota la gent va marxar i jo estava allà en peus. I el meu pare va marxar i jo tot el partit allà. Guanyaven 0-2 i me'n recordo que 1-2 va marcar l'Espanyol i a l'últim minut va empatar l'Espanyol i jo allà i dic, és que no, no, o sigui, ha Bueno, sortit tot malament. O sigui, però pluja, pues, pues, empat a a mi, l'últim minut, pues, a mi em sembla que el Betis va estar bé perquè allò de viva el Betis man que pierda, pues a veure, no, no, a veure, si no, per què es diu això? Xus, i tu què? Què vols dir? Jo, si estem en aquest, nivell, en aquest primer nivell de desil·lusions, em va passar amb una joguina. Jo tenia el costum de... O sigui, no és cap trauma infantil, però tenia el costum de que els Reis no portaven exactament el que jo volia ni se li apropava. Correcte. Però a vegades crec que no era un tema de possibles, crec que era una falta d'interès, perquè moltes vegades no era pel preu, era simplement, no sé. Però hi havia una cosa que van treure a la tele, en aquell moment, me'n recordo perfectament, que es deia Mighty Max, no sé si l'heu vist, que era un joc, rotllo, sí que es coneix més les Polly Pocket, que han durat més temps. Mm. És com un diorama petitó, un escenari petit on tens un nino i vas jugant. I el que jo veia a la tele, que jo crec que, suposo que d'ençà d'allò van posar el cartellet aquest de ficció publicitària, no? De ficció publicitària, i és que el nino aquest feia moltes coses, tenia un recorregut, era una cosa, una passada. Dic, mira, si em demano això, quan m'ho portin, jo ja tindré tot l'any cobert amb això, perquè jo podré jugar moltes coses durant molt de temps. Hi havia dues versions, aquest que era més gran i altres que eren més petitons. Llavors em van portar un que era més petit i... Ah, no, perdó, no era per Reis, era quan em van treure una dent. O sigui que, mira. I quan el vaig agafar, allò era tan petit, però tan petit i tan de plàstic que no tenia res a veure amb el que sortia a la tele. Em vaig quedar super decebut. Dic, mira, és que jugaré perquè m'ho passaré bé, però jo volia una cosa d'això, que tingués totes les meves necessitats cobertes almenys durant mig any, no? I no, allò era una cosa, i passa molt en moltes joguines i moltes coses d'aquestes que a la tele surten com molt, com l'anunci de l'hamburguesa del McDonald's, no? Que té 3 pisos i està esponjosa i tot, i després tu trobes i dius, mira, és que és un nyap, és que ja, en realitat no ho volia, jo això no ho volia, si ho hagués sabut no l'hagués demanat. I va ser Però una... Això passava amb no el vas... Cinexin, no? Crec, molt. Crec que és un de les joguines que més frustracions i desil·lusions s'ha creat a tots els nens de la nostra generació. Ja veus. El Però aquí... Cinexin i aquell que era com un circuit, que era un volant i un cotxe que l'havies... que era com un imant, no sé si us en Sí, recordeu. que era com Sí. una pantalla així que t'ho posaves Bueno, al no, davant. era un circuit
i un cotxe que l'havies de... Bueno, era cutre salchichero. O sigui, a la tele era la bomba i després quan jugaves a casa d'algun que ho tenia deies, però això què merda és? És Veus, això Com estava... el Cinexin, que era 3 vegades i diu, Ja està. ja? Parlant de regals, bueno, ja ho vaig explicar en un altre lloc, però bueno, per mi una de les grans desil·lusions va ser un regal que em va fer la meva parella, que ens havíem reconciliat d'una separació bastant durilla, encara no teníem els nens i tal, i jo pensava que em regalava l'anell. Uah. Estava convençudíssima que em regalava l'anell per Nadal. I clar, a sobre ell deia, hòstia, et molarà molt, ja ho veuràs, és molt guapo, no sé què. I clar, em vaig trobar amb una capsa plena de llanes per fer ninots de ganxet. Va ser una mica, sense posar-me gaire dramàtic, com deia el José té abans el tema de la frustració del periodisme, que es diu, una cosa es diu no sé què frustrada, però no vol dir que et causi frustració, però és que no ho has pogut fer. A mi em va passar amb la meva carrera, que jo tenia molta il·lusió per la ciència, per la bioquímica, i el que em va frustrar una mica, em va decebre molt i em va desil·lusionar, i em vaig sentir molt desenganyat, és la forma de vida que jo tenia quan ja em dedicava a això. De no tenir temps lliure, de no poder estar amb amics, de no poder fer coses que jo volia, deixar moltes coses aparcades, o sigui, dedicar tota la vida per després adonar-te'n que quan has fet tot aquest esforç no estàs enlloc, o sigui, ningú no t'assegura res i llavors has de tornar a començar a un altre lloc. I algun dia vaig decidir, mira, si segueixo en aquest món és per fer feina i quan acabi el meu horari marxo a casa meva i ja veurem. I si no descobreixo jo la vacuna contra 200 tipus de càncer, doncs no passa res, ja ho farà un altre. I això jo ho vaig notant. I amb el temps, a poc, vaig anar tendint a una forma de dir, mira, que es converteixi en una feina mentre em paguin i quan em deixin de pagar aniré a un altre lloc. I ara estic en una empresa, ja no treballo en recerca, però va ser això, va ser la meva... Així una mica més gran que la del Mighty Max, perquè el Mighty Max era molt petit. Jo, continuant amb les meves frustracions, o decisions, o desengany, o dolor mèdic, jo, com veureu, a mi el tema mèdic m'ha marcat molt. L'any 1998, el 15 de gener, em van haver d'operar allò que se'n diu una nucleació. Una vegada ho he explicat. Si voleu, ho torno a explicar. Aquest ull, com sabeu, és una pròtesi, l'ull dret. Perquè vaig tenir unes crisis molt agudes de dolor i em van dir que es podia produir l'efecte simpàtic, que es passés aquest ull. I aleshores tindrien un problema, que a la poca visió que tenia amb aquest ull s'anirien obres perquè m'haurien de fer el mateix. I va ser com tocar a peu de terra i pensar que ja mai més, perquè sempre havia tingut l'esperança, aquella paraula que va parlar al principi de l'Ore, Sí, l'esperança de tornar ni que fos a recuperar una mica de llum de visió en l'ull dret. Allò va significar que ja era impossible. Per molt que em diguessin, que em van dir fins i tot, potser algun dia es podrà, amb els avanços de la ciència, posar-te una microcàmera o que sigui. Però la realitat era la que és. Era allò que ha parlat abans José. D'acord? La realitat, el realisme. Això és realisme. Que jo sé que ja mai més podré tenir visió, ni que sigui una llumeneta, amb l'ull dret. I allò va ser la frustració, desengany o desil·lusió més gran que jo he tingut a la meva Ara vida. m'explico jo que l'última frustració, l'última desil·lusió meva era una samarreta que m'he comprat al Temu, que me l'ha comprat, que m'agrada molt i semblo una gogó, perquè són 4 talles menys. és que comences Ara, bé, Jo saps? és que volia dir... Pots Volia posar dir... Me temo que no se puede. Me temo Me que temo no. que no. 3,14... El que volia dir és que, clar, jo sóc l'única noia que està aquí i que normalment sempre sóc l'única noia. Aparentment sí. Aparentment sí. Sí. I aparentment. I no ho penso demostrar, d'una altra manera, que no sigui la meva cara. No. Llavors, No, no. el tema és... a mi em dóna la sensació que no és que gestionem
diferent o pitjor o el que sigui. Simplement que la vida està enfocada d'una manera per a que les dones tinguem més il·lusions o més idealització que els homes. És possible perquè ningú ha parlat Ostres, de nens, de fills. Jo em vaig portar una hòstia de Perquè, l'hòstia. bueno, jo ho estava deixant per De més l'amor. endavant, Però sí, el tema fills Sí, ho aneu a i dir, també? sí, Sí? sí, la idealització dels fills, de l'amor, de la parella, de la família, de, de, és una hòstia, és una Sí, o sigui desil·lusió. que no ho he viscut jo sola. No, També no, ho no, podeu no. compartir vosaltres Bueno, com el que homes passa que- aparentment que sou. el que passa, que estic d'acord amb tu, que la manera de gestionar i de viure les coses no són de la mateixa manera les vostres que les nostres. Però sí, podem compartir això amb tu. No, i les promeses que ara sí que la cosa va canviant, no? A poc estem trencant una mica relats, però les coses que es prometen socialment a les dones no són iguals que les que es prometen. Vull dir, les expectatives que la vida et posa al davant no són les mateixes. No, no, I això està regulant, a més. això és real, Sí, sí, sí. Bueno, jo, per exemple, la maternitat, El tema de Clar. maternitat. clar, jo la maternitat a mi em van pintar algo meravellós. O sigui, jo totes les revistes que em comprava eren De color de Eren rodes, precioses. vaja. eren precioses, les fotos, sempre sortia la dona amb el fill dormit en el pit, jo això no ho vaig poder fer a la meva vida. És Mira A que la meva vida, l'agafava, perquè... és que si no l'agafaves t'ho i posen... les tenyies fort per veure si... No, però no. Sí, És però... que si Vull la diguéssim... foto, vull la Si foto. diguéssim la realitat, si No? O diguéssim la donar el realitat, pit, ens extingiríem, també. Clar, donar el pit, tot, o sigui, tot em van pintar i a sobre una falta d'informació brutal, que això també es va unir, jo per mi ha sigut la gran hòstia de la meva vida. Vull Però si us ho preguntar-te una dic, cosa, Lorena. Però fort, Tu que ets l'única dona d'aquest grup, a Sí, més de la això sembla. frustració de trobar-te coses que no te les esperaves, que això ja és una frustració, tu vas tenir la sensació de que no havies de sentir-te malament amb allò i això et feia sentir pitjor encara? No sé si m'explico. Sí, clar. Sí, tant. Un sentiment de culpabilitat brutal. Exacte, la culpabilitat Sí, de... sí. Ostres, però si, Molt, si molt. això hauria de ser meravellós i no ho estic notant, seré jo la... Clar, pensa que s'ajunta també a la dona l'instint maternal, no? Depenent. Jo ho vaig tenir molt d'hora i molt fort. O sigui, i clar, a sobre s'ajunta això, no? Quan tu tens un instint maternal, tota la informació és maca i a sobre ets una persona doncs molt emotiva i molt que idealitzes molt, clar, imagina't. O sigui, per mi era lo perfecto. I a sobre ja no només t'ho idealitzes, sinó t'organitzes, no? O sigui, jo era part natural, amamentar fins als 3 anys. Bueno, tot, no vaig poder fer res. Clar, com si Res. totes O sigui, la aquestes vida coses... és com, ¿quieres esto? ¿Quieres esto? Doncs, Toma. pasca. Sí. Ei, bueno, per acabar, expliqueu-me alguna... Tot el contrari, algo que no teníeu gens de ganes d'anar o de fer o de conèixer o una experiència que no... i després la veu viure com algo increïble. Per exemple, la boda d'uns que no coneixia ningú i m'ho vaig passar de puta mare. I no tenia gens de ganes d'anar i m'ho vaig passar una de les millors bodes que he anat a la meva vida. Ala, passo el turno. Jo en tinc moltes, però la principal, l'amor. Jo vaig arribar a una època en què, mira, tot... Sí, allò que dèiem de ser optimista o ser realista tal, jo estic sempre en un estat neutre i dic, mira, doncs si surt una cosa malament, a veure què traiem de positiu, i si no, doncs tampoc no m'esperava res. I això em passava. I vaig estar una època que m'era igual tot, no estar en relació amb ningú, jo estava bé, estava en equilibri, no necessitava res, i com que no necessitava res, quan va aparèixer la situació en la que jo estava una mica millor, doncs al final allò va ser, ostres, una sorpresa per mi. Dic, mira, ostres, m'està sortint molt millor del que m'esperava, perquè no m'estava esperant res. Mira, sí. Mira, aquí puc dir jo que em va passar alguna similar. Després de la separació vaig començar a encadenar una relació darrere l'altra. No diria que... Bueno, sí, a cada qual més desastrosa perquè el meu objectiu no es complia, que era el de tenir una parella fixa, no? I ara porto 3 anys amb la meva parella i estic supercontent, però han sigut 3 anys que el primer és de patir, de pensar, no acaba de creure, em passarà el mateix que a les altres, no?
I em deia, per què estàs tan nerviós? Dic, perquè estem arribant al moment en què em van deixar les altres. Estic veient on la caguem, no? Dic, i jo estava molt content amb les altres relacions, no m'ho esperava, no? I diu, vale, i em vaig Això és una començar... desil·lusió, també. I soc tan idiot... Bueno, il·lusió i desil·lusió, però és que vaig ser No, tan... dic amb les altres, que no Clar, t'esperaves que et no m'ho deixessin. esperava. I vaig començar a posar-me hitos, vale? Fites. Fites d'anar-me traient pressió, jo. I li vaig dir, Li vaig dir, escolta, vale, si m'ha arribat aquí, ara el següent és a final d'any. Si passem l'altre, estarem menys neguitós encara, i ja quan fem l'any, ja se'm traurà del tot. I em anava fent conya. Diu, què, ja, com ho portes, el tema? Com estàs? Va bé la cosa? Sí, tenim futur? I jo, sí, estic veient que sí. I ara després ja se'm va treure del tot. Però, ostres, per mi era un patiment molt gran i ara... I per mi és una alegria molt bèstia tenir aquesta relació ara. Doncs jo continuant, és que no se m'acudia res, però m'heu donat o filo a vosaltres dos. Jo continuant amb això a l'amor, jo sí que en el moment que vaig trobar a Candita, i dic el seu nom perquè jo crec que la coneixeu tots, fonamentalment de sentir a parlar d'ella, jo no buscava, jo simplement estava per aquí i la vaig trobar, ja vaig explicar, no tornaré a explicar la història, d'acord? I de debò, jo tenia una idea bona, però no tan bona i tan positiva com la que tinc ara després de 16 anys vivint amb ella. Que maco. Us asseguro. Molt millor. I mira que ja tenia bona expectativa. Però ara, increïble. Que guai. Molt bé. Àlex, No sé què dir, la veritat. No sé què dir. Confessa alguna. Un concert que t'agradés. Després d'anar al concert de Him, un altre que no Després de Him, t'esperaves. de Un Her. concert... De Her. Bueno, Vas anar a veure la pel·lícula Her? un festival em vaig anar a veure. No sé, tampoc vull, no sé. tu m'ha conèixer el Xavi, per exemple, quan vas conèixer el Xavi. Cabrner. Clar. Sí, però La màxima alegria, Sí, que perquè, es pot tenir. però en aquest cas, en el cas de Xavi era que jo tenia una expectativa molt grossa, molt gran, era una expectativa enorme, insuperable. Una expectativa de 25 centímetres. I jo me l'imaginava ben grossa, vull dir que vull dir que Pringos o Bengos? Què t'imaginaves? i bueno, després el que va passar és que encara era millor que el que jo em pensava. Oh, molt bé. Sí. Pensava que era més baix. Però... Sí, I tot i que Ah, no... sí? Sí, és sí, veritat. sí, I t'ho sí. va dir, t'ho va dir. Ostres, sí, és veritat. Diverses és vegades, veritat. a més, Sí. ho vaig dir. Un viatge que vaig fer, que va ser a la illa de la Palma, que, bueno, qui ha anat a la illa de la Palma? Tothom va a Tenerife, a Lanzarote, a Fuerteventura, a Gran Canària, i la Palma, la meva xicota diu, la Palma, la Palma, la Palma. Vaig estar 15 dies No molestar, activado. i si algun dia em perdo, busqueu-me a la Palma. Ole. És, és espectacular, va ser el millor viatge de la meva vida. La gent, el paisatge, les platges, la gastronomia, el clima, una illa tan petita com pot ser tan... es pot estimar tant en tan pocs dies. Va ser el viatge que em va canviar la manera de gaudir de viatjar. A mi no m'agrada viatjar, no m'ha agradat mai. I vas... Sí. Eso, escolta'm, ets la primera persona que comparte lo mismo que jo. O sigui, això no Exacte, o sigui, no m'ho havia trobat mai, però quina il·lusió m'acaba de fer. Sí. És Jo que no... mai ho havia... Jo sóc de moure'm. Mai havia sentit això amb algú. Ostres, que fort, molt bé, molt bé. Jo no sóc de... No m'agrada... O sigui, m'agrada viatjar, però... No, ja anava bé. Un cap de setmana petitonet, així, però no... Hòstia, no me lies. O sigui, tu no aniries com jo als Estats Units un vol de 12 hores. Ara ja sí. Ja em començo a canviar aquesta filosofia de no... Perquè m'he trobat que
Em va passar també quan vaig anar a Albània, que també vaig a fer un viatge a Albània, que jo deia, i què faig a Albània, jo? Que se m'ha perdut allà. Què A se m'ha Tirana. perdut Clar, allà? és que, José, no creus que per això t'agrada tant? Perquè anaves amb una negativitat brutal i, Per i això. que, hòstia, llasqueado, Jo, i jo després dic, dius, a ostres, Albània, que i xulo. bueno, que Això per em va cert, passar quan vaig anar aquesta a tassa és Múrcia. allà. Clar. I, hòstia, quin país, tio. És que, clar, i dic, és que t'estàs perdent moltes coses per prejudicis i per mandra, potser també, de no voler fer o de moure't en llocs que coneixes. I, no sé, són viatges que tenia zero expectatives i vaig Clar. venir, doncs, i vaig venir que molt bé. Que... Que clar, Fixeu- o sigui, aquí, a veure, aquí el tema és no tenir expectatives, això està claríssim. És més, Ma- no tenir ni il·lusions, ni ganes de Ni fer-ho. ganes. Sí, perquè és quan millor t'ho passes. És Ser un quan no- amargat de la vida. Quan ets un amargat sí. de la vida, ja està tot. És el dia que dius, no tinc ganes de sortir, i és la millor nit, i tu passes I teta tant. i bons... I quan més lligues, I, quan exacte. menys Sí, t'arregles, sí. és quan més lligues. I veus més, No. tu passes de puta mare i dius, No t'ho hòstia, esperes. Però encara que no t'arreglis, t'has de dutxar per si de cas. Depilar-te. I depilar-te, bueno, les dones les depilem I també, per una si muda acaso. nueva. Hoy no quiero ligar, pero me depilo por si acaso. I una muda nueva. Doncs Això és per si tens m'agradaria un accident, també. Exacte, m'agradaria això. recollir una mica això que per on hem començat i per on seguim, i allò que dèiem al començament, que clar, és que no s'han de tenir tantes expectatives perquè després te la fots molt, però mira que deia el José, clar, és que abans no tenia ganes ni de viatjar ni de res, però ara sí que tinc una mica d'il·lusió, no? Llavors, m'he adonat, ho volia dir de ben començament, però ho diré ara. Les expectatives, la il·lusió, l'esperança és una mica com la sal, com l'all o com la ceba. Sempre n'has de posar una mica, però si poses massa potser et passes, però tampoc Exacte. massa poca. Has de tenir el punt just. Són condiments per viure millor. I no està Molt bé. en el Thermomix, no, està en el que et toca. Thermomix? La sal, La Thermomix? La Thermomix. Sí, jo també havia sentit això. Sí, la clave és tenir Thermomix, ja ho Thermomix. sé, tio. I amb aquest anunci, després em passeu el El xec. Thermomix. Todo esto solo para anunciar que nos paga Thermomix. Hola! El millor anunci de l'època. Temumix. Hem de parlar Temumix. dels dos Temumix. patrocinadors de Al final Thermomix. haurà de posar, Que és la barata, la d'AliExpress. al final hauràs de posar molt xiulet, Lore? A mi ningú. Ostres. A mi ningú. A mi A tampoc. tu ningú què? Ningú un xiulet avui. Cap xiulet avui, No, no. Avui m'he portat bé. Avui s'ha portat molt bé. Bueno, has fet gestos. Haig de posar emojis. Un tomàquet. No, quins gestos? No n'hi ha gestos. Sí, és veritat, és veritat. No. Bueno, acabem ja, no?, amb el condiment Sí, home, jo crec que del sí, que xus, ja estem... amb la sal, una el pebre i l'all. I l'orenga. Sí. I l'orenga. L'orenga, No, l'orenga no, que és molt també. bo, és molt bo per la salut, diuen. Sí. Bueno, quina il·lusió, molt bé, moltes gràcies. Josete, moltes gràcies. A tu? Àlex, moltes A tu, gràcies. a tu, a vosaltres. Xavi, gràcies per les Gràcies a teves vosaltres i desil·lusions. fins una altra. José, moltes gràcies. Gràcies a tots i totes. I Xus, moltes gràcies també. Moltes gràcies a tothom, molt agraït i molt content. Molt guai. Ha estat xulo. Ha estat... Sí. No, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Jo pensava que seria més curtet i, hòstia, lo que habláis. Doncs Me res, l'esperava pitjor, no? Me l'esperava pitjor el programa. No t'has desil·lusionat? Bé, No. jo tampoc. Doncs res, moltes gràcies a tots vosaltres i tots els oients i los televidentes, youtuberos també. Jo t'ho videntes. Una abraçada ben forta. Vinga, una abraçada. Adéu. Adéu, fins al proper. Aquí som, aquí estem, parlant de tot sense saber res, amb un cafè i moltes ganes.
Potser avui el món canviem, arreglant el món sense pressa, amb 4 idees i una conversa. Som arquitectes d'una promesa, pintant el cel quan cau la festa. Que si la vida va massa de pressa, que si el cor ens pesa una miqueta, però entre riures i esperances eternes encara ens creiem amb força per més.